Estem en el taller de mestres d'Aixa del Departament de Medi Ambient del Consell de Mallorca, aquí a les instal·lacions d'AENA, i aquest és el taller en el qual feim feina. La feina primordial que feim aquí és de conservació, manteniment i restauració d'embarcacions tradicionals i de fer un poc de pedagogia envers escoles i públic en general que vulgui conèixer un poc el que és aquest ofici molt de pits, que està oblidat o poc reconegut. En aquest cas, en el taller de mestres d'Aixa, del Consell, fem feina amb embarcacions cedides, les quals a nivell particular o privat seria impossible que se fes una reconstrucció o restauració. A part de la restauració que podíem fer, fem una documentació de formes, tenim diversos projectes, el projecte Yalitz està entre ells, en el qual fem una recopilació de formes antigues d'embarcacions, les quals se podran reproduir o estar a disposició del públic que les vulgui consultar. Totes les embarcacions que rebem aquí són de tots. Val? Nosaltres la feina que fem és les arreglam, les restauram, valoram un poc el nivell de mal que té cada una, per si s'ha de fer una rèplica, és a dir, una barca nova, o si se pot arreglar la que tenim, i després el que fem des del Consell és fer una sessió a associacions o entitats per les quals fan un ús dirigit, bàsicament, un ús cultural però lligat en el medi ambient. Val? No, una cosa no se pot desdir de l'altra. Estem en revoltat d'aigua, molt de pit no en són conscients de la riquesa patrimonial i molt de pit tampoc són conscients de la riquesa mediambiental que tenim, i aquí fem un maridatge entre les dues i donem a conèixer un pal que és l'entorn marítim mitjançant la llenya, mitjançant les embarcacions i mitjançant un pot que es contacta amb la natura des de la construcció d'embarcacions. Vale, aquí estem a la zona d'Obrador. Veieu que aquí tenim un llaüt que és una rèplica. Val? Ja volen dir que se podria fer restauració o se pot fer rèplica. En aquest cas és una tipologia de llaüt mallorquí, té les dues puntes, han dit que els bots tenien una punta o més, i en aquest cas se poden veure un poc el sistema de construcció. Vos han xerrat de les llenyes, aquí vos poden mostrar allà on van cada una de les llenyes. Vos han dit les parts de contacte més fortes a usina, en aquest cas la roda, peu de roda, quilla, val? L'estructura, la madissada, aquí podeu veure el pi, les costelles estan dividides en tres parts, una és el madís, la manera i el calamot, que surt damunt coberta, i són les dues llenyes bàsiques de l'estructura. Després, a l'hora de surar, necessitàvem posar-li una pell. Utilitzem la pi vermell. Perquè la barca acabi de fer la seva feina, necessitàvem fer una feina que avui en dia en som molt globalitzat, la feim tot en altres feina, però abans hi havia diferents oficis, en aquest cas era l'ofici de calafat. Aquí podeu veure la feina que feia el calafat, que era ficar una fibra, en aquest cas de canyom, que la filava ell mateix, i ficava la fibra aquesta en mig de les juntes del ferro. Com aconseguien que les barques suràssim? I deia, al mateix principi, perquè les persianes en si venen són més males de tancar. Quan ficàvem la barca a l'aigua, ja fa humitat, la llenya se dilata i al mig de la junta troba aquesta fibra que fa que tanqui i l'aigua no entri. Si està ben calafatat no farà aigua, si està mal calafatat sempre te farà la goteta. De totes maneres, la llenya sempre surt. Ah, com bé que surti si vols cobrar. Val? I deia, aquell ofici se deia calafat, el llinatge calafat, i servia d'això. Hi havia homes que se dedicaven tota la vida a ficar aquesta fibra al mig de les pots. Si està ben calafatat,
pot durar 10 anys, 12 anys, una bona calafatada, sense haver de repassar, de totes maneres, les barques de fusta, molt bé que cada any s'origin, i és un hàndicap que tenim en vez de les noves embarcacions de fibra i d'altres materials que poden estar en remull. La barca de fusta, matèria orgànica, necessita alenar, s'ha de treure un pic cada any, un mes, perquè li pegui l'aire, perdi humitat, que si no, la llenya, en el cap i la fi, si està molt de temps en remull, s'acaba podrint, tot i les pintures i les noves tècniques que hi ha avui en dia. Part d'estopa, d'acord? Això s'ha d'afilar, s'ha de cargolar, val? I per fer la feina, normalment primer, quan s'ha de forrar no sempre aconseguim que la junta tingui una... que, no, que sigui igual per tot, però s'ha d'obrir junta, val? Tenim diferents ferros per fer la feina. Això ho fem amb un ferro d'obrir de canal. Per què l'afetar? Utilitzant la panella, que és un altre tipus d'eina. Un ferro, aquest ferro de fer nosaltres, normalment no les venen. I el secret per què l'afetar és cargolar la fibra, ho faig a poc, perquè ho veieu. Cargolar la fibra i punyar-la, val? Quan tenim la fibra cargolada, doncs s'ha d'acabar de... Això se fa al llarg de totes les juntes. Quan la tenim ficada, l'hem d'acabar d'igualar, és a dir, que estigui a la mateixa profunditat. Després la pintam de selladora d'imprimació perquè quedi més compactada i fem una massilla d'oli d'allí amb l'any d'Espanya, que és una massilla elàstica, val? Que ens permet que quan la llenya se posa en contacte amb l'aigua, se pugui moure i no se cruï, val? I això és el secret, perquè les barques suren. Abans m'han dit que la feina que fèiem aquí de disseny, a part de ser mitjans, tenen les plantilles, i ara vos mostrem com treballant les plantilles. Volen dir que una barca estàndard com aquesta, com aquell ut, té 23 costelles, i ara vos mostrem aquí per veure cada una de les peces, que volen dir que està deformada per medir d'aquesta manera i aquest mat. I ara vos traurem un tros d'aquesta manera amb el qual podríem començar a fer una de les 23 peces. Tenim la plantilla, veieu que ara és 8 de popa, marxes que anem fent, val? Tenim la peça de pi. Intentem optimitzar la llenya que tenim, per això ens han dit que si tenim peces voltades no tenim tant d'excedent de llenya i no rompem sabata. Rompre sabata és, si tenim la línia recta de sabata i li donem una curva, xapam, val? I així, d'aquesta manera, debilitant l'estructura. Si podem aconseguir peces corbades que més o menys com es conservin la línia, doncs no debiliten tant l'estructura. Hem de tenir en compte que quan tallem angle recte, tenim la serra i tenim la taula de tallar. Aquí, després de saber muntar les costelles, no tenim cap angle recte. Això després ho feim amb els cantillons. Els cantillons són unes peces amb les quals podem aconseguir l'angle que volguem, però no haver de llevar tanta de llenya a l'hora de forrar, val? Perquè quan forram, se pot voler venir que calqui damunt la peça. Costella mestra,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de popa, aquesta peça aniria aquí, una còpia aniria allà de sa i aniria junta amb altres dues peces que reformarien la costella sencera. Com ho he dit, aquí necessitem un biaix i aquesta peça es recta i això aconseguim això del cantilló. Per aconseguir això necessitem tenir l'angle i introduir-ho en el cimpi amb l'angle que podem pujar i no hem de llevar tant de dir. Ara mateix estem a l'aula de l'Estaller de Mestres d'Aixa del Consell de Mallorca. Vale, en aquesta aula, en principi, la seva funció era oferir classes teòriques de lo que era el curs de l'escola. Ara mateix s'utilitza com a base d'operacions d'un projecte que tenim en marxa, el projecte Yalips, val? En el qual veus com estem en revoltat de llenya i ara mateix l'utilitzem per tenir un poc de dades totes les formes, les plantilles que tenim en marxa, per tenir tota la documentació i per tenir un poc d'ordre dins aquest caos que és el taller ple de pols. I aquí al Manco estem un poc més en silenci, podem mantenir un poc més de concentració i bàsicament és això, tenim el projecte Yalips en procés, a final d'any farem algun tipus de presentació perquè se vegi com se fa la feina i la intenció d'aquesta i anem això, recopilant formes, plantilles d'antics mestres o mestres actuals que han anat fent feina durant aquests anys i segles. Les documentam utilitzant la tecnologia moderna amb punter làsers, en nivells i documentant-la digitalitzant i per tenir una base de dades amb aquestes formes que ja puguin servir per l'actualitat perquè els mestres que han actiu les utilitzin o en un futur perquè quedi documentat la feina que se va fer i si s'ha de fer qualsevol tipus de reproducció o rèplica puguin tenir material de primera mà. Com podeu veure, tenim diversos espais. En aquest cas, aquell espai que utilitzem, estem en revoltat de tecnologia, en el mateix temps que d'antiguitat. Tenim els ordenadors que utilitzem per la documentació de les plantilles i aquí vos mostra els processos constructius que actualment encara s'utilitzen. Les Illes Balears, els Canaris tenen el seu sistema, el País Basc, Catalunya, concretament a les Balears, pel que m'han ensenyat els mestres, utilitzem aquest sistema de construcció i de disseny, val? És bastant manual i bastant comptant molt amb l'observació, anar pels parts, veure les barques, veure el que m'agrada i executar-ho. En aquest cas és un semicast, un model d'un bot de tipologia menorquina, els bots se diferencien de lluts que tenen pro i cul, els lluts tenen dues puntes, val? Funcionem amb escala 10, per sort de manejar, que sigui més manejadís, que puguin treballar, li hem de donar formes, les formes que vos he dit més per l'observació i per l'experiència. Quan tenim el semicast, la forma que volem, només en feim mig, perquè l'altra hauria de ser igual, si no, la barca no surarà. Quan tenim la forma que volem, passam en el segon procés, que en aquest cas és aquest, no sé si ho podeu veure, però m'ho llaré. Quan tenim el semicast fet, ho seccionam i passant de 3 dimensions a 2. És un procés més matemàtic que és més mecànic i matemàtic perquè és un tema de proporcions i compassos. Passam aquestes línies a 2 dimensions, les dibuixam, seccionam en la distribució que volem de costelles i després amb un compàs passam de la visió zenital a una visió, si aquí podeu veure, frontal. Val? Cada una de les línies verticals aquí se converteix en una línia curva. Quan tenim aquesta forma, ho hem de passar a escala real, que simplement, ja ho he dit, fent amb escala 1-10 normalment, és multiplicació. Quan tenim aquestes formes a escala real, normalment se dibuixen en terra, el que fem és tornar a l'inici, ja ho he dit abans, de les plantilles d'aquest dibuix a escala real, entrem això, que era el secret de tot plegat, les formes. En les formes, els diferents mestres d'aixa feien les seves barques. Avui en dia anem en processos més automàtics, però vaja, amb aquestes formes són les curves, les línies que tenen les barques. Cada barca té un joc de plantilles. Normalment, tipologia estàndard, un llut de 6 metres, sol tenir 23 costelles,
I d'ahir tenim 23 peces com aquestes, que aquestes peces després ens serveixen per les posar-me damunt els gruixos de fusta, dibuixam i en sin fi li donem la forma. És un procés ja de disseny fins que ho executam. Fer un disseny d'una embarcació de nova construcció ens pot dur 2-3 setmanes, s'han de perfilar i modificar plantilles. Quan comencem a tallar peces, si tenim la llenya, poden passar 3 setmanes, tallant peces poden estar 10 dies, 2 setmanes, o per fer una barca, un llut, llavors dic, estàndard de 6 metres, dues persones, si s'hi posen, en 5 mesos pot estar fet. Com vos he comentat, el material bàsic que tenim és la llenya, és la nostra coralla. Val, i avui ja ho he dit que treballem diferents tipus de llenya, la llenya autòctona, que és la que utilitzem més sovint, i després tenim la llenya importada, tropical, normalment, que ja no necessita tant de carinyo. Val? Aquí, per exemple, en la autòctona, xerrant d'usina, xerrant de pi, val? Necessitam uns tractaments específics. Val? Nosaltres funcionem amb la lluna, encara. Encara funcionem amb la visió romàntica, però bueno, és la que funciona i és la que tenim més bon rendiment. El que feim és tallar en la lluna que toca cada tipus de llenya, fulla nova, lluna vella, i és al revés. Val? Tenim aquí la sort de comptar amb els forestals, que són aquests que marquen la ruta de pedra en sec, i ens diuen que les usines no se poden tallar d'arrel, anem esmotxant perquè el que cerquem nosaltres són peces més corbades. Val? Avui en dia en els magatzems peces corbades no en trobarem, així que ens hem de cercar un poc la vida. Segons quins serraderos sí, si els ho comanem, però bé, no crec, normalment no està tallat de lluna. El terro de lluna vol dir que no ha tanta circulació de saba, que ve a la sang de sabre, si no ha tanta circulació de saba no té tantes matèries que li agraden en els microorganismes, no té tanta glucosa, que per exemple en escorx, formigues blanques, diversitat de microcosmos, les agrada, clar, la matèria és orgànica i servei d'aliment. En aquest cas, si tallem el creixement amb una baixa circulació de saba, ens prevenim que tingui segons quines malalties. Val? Anem a la guerrilla, tallem, esmotxem, en la lluna que toca, si no és possible, anem a la serradera, com és normal. La llevança escorça, la llescam, és a dir, fem els tulons, els gruixos que necessitem i fem un procés d'immersió. Fem un curat amb humit, secat amb humit. Abans les drassanes estaven de vora la mà, el que feien era ficar la llenya dins el llot i doturava la circulació d'oxigen i de llum. Aquí ens hem d'adaptar, tenim un safreig amb aigua, amb una proporció de sal, fem immersió de la llenya, ho tapam, aturam la llum i fem com el vi, no? Com dins una bodella, la llenya allà fa un secat, ralentitzam el secat. Està determinat mesos, segons l'època de l'any amb què l'hi hem tallat, la traïm i l'empaolam. Empaolar és posar-la en mallets de la mà una damunt l'altra, mantenim una certa distància entre elles perquè l'aire pugui córrer. Així fa que s'aixugui, que hagi de perdre la humitat, que sempre en tindrà un poc, però bueno, després se podrà treballar. És a dir, tallam, des de tallar la guerrilla, procés d'immersió, 7 o 8 mesos, procés de secat, un any, hem de tenir aquí un pot d'estoc perquè sempre la llenya hem de circular i sempre hem de tenir, sempre que puguem hem d'aprofitar la lluna i sempre que puguem hem de tenir estoc per després poder treballar. En aquest cas aquí tenim un període d'empaolades d'usina, peces més curtes, usina un pot de peces més llargues i un pot de pi. El pi no fem el procés d'immersió perquè la llenya blanca normalment no tenim costum de fer-li. Aquí podeu veure les peces que tenim, després li fem que li feis un oada i veureu que de recta n'hi ha poca de peça. Aquí podeu veure un parell de peces de pi, quan seguim amb les plantilles, en tenim un pot per tot, però bueno, aquí el manco no hi ha massa moviment de tropes i no s'espanyen. Aquí teniu pi, aquí teniu peces d'usina llargues, voltades, aquí teniu rabasses que sempre serveixen per fer qualsevol peça. Aquí teniu peces d'usina, curtes, llargues, i com veus i vos he dit, no n'hi ha quasi cap de recta. I per acabar, aquí tenim la pi, pino rojo, que és el que utilitzem per fer els folrats. Tenim un pot de llenya tropical, que són per les peces un pot més de contacte, però vaja, normalment per l'estructura de les barques. Per les parts de contacte utilitzem usina, per les estructures de costellam utilitzem pi,
per farlos utilitzam sapí, pino rojo, val? I per les parts un poc més decoratives, després ja mos podem utilitzar guastres, o qualsevol peça que sigui un poc més curiosa o guapa. Després, quan tens la llenya, el pot triar, quan ha passat el procés de curació, després sempre has sofert modificacions i sempre descartam o inclús altres han millorat i se poden reutilitzar. Vale, esperant que vos hagi agradat un poc l'explicació així ràpida, si voleu profunditzar un poc més el que és el món dels oficis relacionats amb la mà i amb els mestres d'això, esteu ben convidats a venir. Cada divendres tenim les portes obertes perquè vos interessi conèixer un poc el món de la llenya, del disseny. Val? Vos posarem un correu que, en el qual podeu enviar la petició i vos contestarem. En principi tenim espai suficient per les mesures de sanitat actuals, però bueno, vos contem un poc el món de mestres d'aixes i vos posarem en contacte amb associacions per si vos feia el cotxet de navegar, que en el final és l'objectiu, conèixer un poc més el món de la mà. Vinga!